Sí, bona nit. Sergi Ruiz Alonso i Gumersindo Inarejo Serrano, regidors del grup municipal Compromís, en l'ús de la legalitat vigent, presentem al plenari de la corporació per a la seva aprovació la següent moció per a la gravació i difusió dels plens. L'article 24 de la Constitució espanyola estableix com a dret fonamental difondre i rebre lliurement informació veraç per qualsevol mitjà de comunicació. Este dret implica l'obligació dels poders públics d'informar àmpliament dels assumptes públics perquè la ciutadania pugui ponderar opinions diverses i fins i tot contraposades. Els drets reconeguts en l'article 20 de la Constitució espanyola no sols volen protegir un interès individual, sinó que són garantia de l'opinió pública lliurement formada, indissolublement lligada al pluralisme polític, tal com es pronuncia el Tribunal Constitucional en la sentència 159.986. El sentit de la proposta, que busca oferir la màxima transparència, participació ciutadana i l'accés a la informació, és facilitar als veïns i veïnes de Foios totes les vies de comunicació possibles en l'administració local i ajudar d'esta manera a fer que molts ciutadans que per estudis, treball o falta de temps no poden acudir en persona a les sessions plenàries puguen tindre accés a consultar els plens fent ús d'internet a qualsevol hora i en qualsevol moment. Entenem que això no és més que una extensió lògica, aprofitant dels recursos tecnològics actuals, de l'acte públic i d'assistència lliure que ja és el plenari de l'Ajuntament. A més d'oferir aquesta possibilitat, no implica cap cost per a l'Hisenda municipal, ja que la gravació en format digital es pot fer amb facilitat amb molts dispositius i si no és possible habilitar un espai en la mateixa web municipal, hi ha diversos llocs gratuïts d'allotjament de vídeo on es poden penjar les gravacions i enllaçar-les a la web municipal. No obstant això, quan la situació econòmica ho permeta, conscients com som de la major complexitat tècnica i un cert possible cost afegit, també hauria de ser un objectiu la retransmissió en directe via web de les sessions plenàries. Per tant, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Que l'Ajuntament de Foios grave les sessions plenàries, que les gravacions es publiquen en la web de l'Ajuntament de Foios en un termini no superior als 10 dies posteriors a la celebració del ple i que s'inicien les mesures necessàries perquè s'apliqui a partir del primer ple ordinari del 2012. Esta moció era una miqueta més àmplia, el que passa que no volguérem tampoc més clar els conceptes, com era el de la política d'informació del municipi o de l'Ajuntament cap als ciutadans. Sí que és cert que aquest és l'esperit de la moció, que l'Ajuntament se dota d'una autèntica política d'informació municipal. El ple, com diu la pròpia moció, és lliure, l'assistència és lliure i hi ha vegades que tenim més fortuna, nosaltres tenim fortuna i assistís més o menys temps, però és cert que no totes les persones que estan interessades venen, moltes de les que estan interessades no poden assistir per qüestions de faena, d'agenda i facilitar, com és en els temps actuals, a través dels mecanismes tecnològics seria molt senzill perquè, de fet, nosaltres, particularment, des del nostre grup polític, alguna experiència en aquest sentit hem penjat ja en internet, en Facebook o en YouTube. L'Ajuntament hauria de fer el mateix, assumir aquesta responsabilitat, aquesta claredat a l'hora de comunicar-se amb els ciutadans i millorar aquells aspectes que tenen que veure en aquesta comunicació i en la transparència, com són la pàgina web. La pàgina web té les seves deficiències, no cal tampoc que les exposem totes, però hi ha normativa europea, hi ha marcs europeus per tal d'anar convergint a una política de comunicació correcta i adequada que facilite la informació al ciutadà i substituir mecanismes obsolets i que en aquest cas, en el cas de l'Ajuntament de Foios, tenen, per l'experiència que tenim, són lamentables, com és el periòdic municipal. Abans el meu company, Gumersindo Inarejos, ha fet referència al deute extrapressupostari. S'ha aprovat una factura o pagar despeses de l'ordre de 9.000 euros per al periòdic d'informació municipal, que ja és un nom pompós, però que evidentment no té res a veure en el periòdic que edita l'Ajuntament, i són 9.000 euros que ara vindrien molt bé i que no haurien de gastar-se en un mitjà de comunicació que no és realment de comunicació ni d'informació, que és un mitjà de publicitat, entenem, i de propaganda del govern de l'Ajuntament. Per tant, aquests diners haurien d'anar destinats
a complementar una oferta molt més àmplia i molt més moderna i que verdaderament complisca els criteris i les exigències d'una real i verdadera política de comunicació. I aquest és el sentit de la nostra moció. Senyor Alfredo Ros. Bueno, esta moció es va presentar l'any passat, no la veurem per problema de temps, entonces estàvem pensant votar en contra perquè per diversos motius. Un dels motius és que l'hidratge de follos en un poble xicotet com este no hi ha ninguna dificultat, vol i pot acostar-se, i la gravació en vídeo té uns problemes tècnics. Avui estem recapacitant, hem parlat amb els tècnics, amb els informàtics, i m'ha plantejat molts dubtes, perquè no és el mateix posar una càmera fija que ens enfoca a tots que posar-ne diverses. No és el mateix contractar una empresa que filmi que la càmera estigui fixa. El temps de gravació no és el mateix posar en YouTube 10 minuts que 2 o 3 hores que dura un ple.